pero no toda la música y no toda la actualidad estaba en el Palau de la Música de Valencia. Bueno, pues por circunstancias, de fechas, de Semana Santa, se celebraba también ese sábado y domingo pues el fin de semana grande de Alcoi, la entrada mora, el Día dels Músics, en fin, bueno, pues creo que es el tercer año que consiguen primer premio y uno de ellos y uno más que quedaron segundo, de 4 años que se lleva celebrando la entrada de bandas de Alcoi. Es un acto realmente muy solemne, se celebra la noche de antes del Día dels Músics. Allí participan las mejores de las bandas que al día siguiente desfilarán en la entrada, pues no sé si son 30 o 40, nos lo contaron los propios protagonistas. Bueno, pues el ganador de la entrada de bandas de Alcoi del año 2011 ha sido de nuevo el Ateneo Musical de Rafelguaraf. Nos vamos hasta Rafelguaraf para hablar con su presidente, Gerardo Sendra. Gerardo, buenas tardes. Hola, buenas tardes, Octavio. Y creo que también está al teléfono el director titular, el maestro Miguel Ángel Grau Martínez. Mestre, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Octavio. Una altra volta en Alcoi, primer premi a l'entrada de bandes, no? Una altra vegada. Com va ser? Pues va ser molt emocionant, Octavio, perquè saps que nosaltres el tema de la música festera el tractem amb molta delicadesa i amb molt de respecte, i tractem de que cada volta que fem una actuació, tant siga en escenari com al carrer, pues siga per igual, no? De treballada i de respetuosa. Ha sigut la quarta vegada que s'ha creat este premi, que antigament ja es feia, i bueno, de les 4 vegades que han actuat, pues s'han presentat en les 4, i enguany hem tingut la sort de guanyar de nou el primer premi. Haveu guanyat 3 voltes i la vegada que no guanyareu, segon premi, no? Sí, el primer any es van presentar i van guanyar, perquè saps que allí es presenten totes les bandes oficials de les comparses de moros i cristians d'Alcoi, i que, si no m'enganyes, crec que és un total de 24 bandes. Es van presentar el primer any, van guanyar el primer premi. El segon any no van tenir la mateixa sort, es van quedar uns puntets del primer premi i van quedar segons, i l'any passat van tornar a guanyar el primer premi i enguany han tornat a revalidar el primer premi. Molt bé. Gerardo, tengo entendido, Gerardo Sendra, presidente de l'Ateneu Musical de Rafelguaraf, tinc entès que plegares justet del treball a l'entrada de bandes, te pogueres incorporar com un músic més a la teua societat. I com va ser l'entrada? Perquè tinc entès que ha sigut molt emotiva. Sí, va ser molt emotiva. Vaig córrer tot el que vaig poder després de la feina. Si m'ho d'arribar a pillar a Guàrdia Civil, pues m'ho d'haver fet un tratge, però mira, tot el bo d'arribar al seu cas. Bé, pues mira, vam arribar i va ser molt emotiu perquè vam interpretar el Torico de la Cuerda y es un paso doble que tú sabes que tiene un solo trompeta espectacular al principio. Entonces, pues, normalmente ves que s'inician les bandes i la gent de les tribunes normalment no fem molt de cas a lo que estem tocant. Hi ha gent que sí, hi ha gent que no. Però el més emotiu va ser que quan el solista nostre, Federico Suix va fer el solo, la gent es va callar. I quan va acabar de fer el solo, la gent es va plantar i va començar a aplaudir. Inclús quan va emitir nosaltres. Entonces això t'aborrona. És una cosa que de més. O sigui que els mateixos músics se posaren en peu, se posaren a aplaudir el solo, al solista i per suposar la banda, no? Sí, quan vam acabar ja que entrem en el fort, va ser quan vam eixir nosaltres ja desfilant, va ser també quan ens van aplaudir. Entonces això significa que almenys hem agradat, ja tenim una xocoteta d'esperança. No creguien que seria altre del primer premi perquè sempre siguem un poquet pessimistes, però mira, hasta ahí hem arribat. Molt bé. Miguel Ángel Grau, el Torico de la Cuerda, muy novedoso, ¿no? Para tocarlo en Alcoi desfilando. Tú sabes el purismo de Alcoi, ¿no, Jorín? En Alcoi, en los conciertos de música festera, no se tocan obras que no sean de compositores de Alcoi, o por lo menos quien lo ha hecho, ha tenido hasta críticas en la prensa local. Y vosotros, con una obra, bueno, pues más bien torera, ¿no? Sí, realment, saps que en Alcoi el patriotisme musical existeix de forma molt arraigada, no? La música alcoiana és molt arraigada allí en la ciutat. El que passa és que, clar, és el dia dels músics, el que vol dir que és el dia de que les bandes de música trien allò que creen convenient per a intentar millorar i intentar quedar en molta dignitat, no? Entonces, clar, el pasodoble, la elecció de lo que s'interpreta és totalment lliure. Entonces, pots treure de qualsevol pasodoble alcoià com no alcoià, no? Entonces, nosaltres ja portem els anys que ens hem presentat el triar una cosa novedosa, una cosa que no siga un costum. Per exemple, l'any passat vam triar el pasodoble, el gran pasodoble del mestre Manuel Morales Carmesina, i enguany hem apostat per un obra
perquè quasi no és un par doble, és un obrón. El torico de la cuerda. Lo habéis tocado ya, es que tenemos que ir a hacer, porque tenemos todavía bastantes contenidos, pero tengo entendido, y de hecho yo creo que lo pusimos ya en el programa que os dedicamos, que lo tocasteis en el concierto de Santa Cecilia de este año. El torico... Sí, normalment en Santa Cecília ja pensem a veure quin passo doble podríem treballar de cara a maurar-lo de cara a les festes de moros ciclistes d'Alcoi. Entonces vam optar per el pas doble de Luis Serrano Alacón, que ja t'he dit que és una verdadera joia, sí. I damunt comptes en els solistes, no? Perquè porta un solo de trompeta molt complex i molt arriesgat, i solos de flautín, de flauta i tal. Entonces, clar, apostes per una cosa lliure, que ho és, però que al mateix moment reunisca uns requisitos que puga entrar en un motiu de competició, no? Pues Gerardo Sendra, presidente, Miguel Ángel Grau, enhorabuena. Sé que este año queréis ir a algún certamen. El sorteo os dejó fuera de todos aquellos a los que os apuntasteis. Habéis conseguido la entrada de bandas de Alcoy y bueno, pues a seguir trabajando y ojalá este 2011 todavía os traiga algún éxito más. Pues nada, per la meva part, moltes gràcies, Octavio, per recordar-te de nosaltres com sempre. En absolut, en molta estima. En molta estima i en molta admiració. Als meus músics i que continuen treballant, que este és el camí. Bueno, pues os voy a despedir con el inicio del solo de Federico Sux de Zaplana, con este gran El Torico de la Cuerda de Luis Serrano Alarcón. Lo interpreta el Ateneo Musical de Rafael Guaraf, nos lo dirigía el propio entrevistado Miguel Ángel Grau Martínez.